Ja ha sortit volant, avui de matí ha estat Rafael Nadal. El manacorí ha partit per començar la setmana que ve la gira americana. Tres tornejos l'esperen, Montreal, Cincinnati i l'obert dels Estats Units. Tres oportunitats per sumar punts i continuar el setge al número 1 del món. Rafael Nadal aspira a un nou repte, a llevar-li el tron a Roger Federer. Primera aturada a Montreal, un Master Series que Rafael Nadal ja ha guanyat. Ho va fer el 2005 i davant André Agassi. L'any passat va caure 8 anys davant Tomàs Berdych. El manacorí se'n va al Canadà fidel a la seva filosofia. No hi ha cap idea diferent mai que anar allà a fer tot el que se pugui per fer el millor torneig possible. Rafael Nadal és el jugador que ha disputat més partits enguany, 64. Físicament, això li pot passar factura. El seu genoll se'n podria tornar a ressentir. S'ha de veure després quan estigui jugant en el màxim nivell, forçant aquella pilota, veurem com respon, jo com fiqui bé. De la gira americana de l'any passat només defensa 750 punts. Guanyar Montreal ja en suposaria 500, igual que Cincinnati. Si la victòria fos a l'obert dels Estats Units, Nadal sumaria 1.000 punts. La distància en Roger Federer pot minvar, i molt. El número 1 és més a prop. Si arribem a més de retorn de Sanya, anem a estar de Xangai amb opció de número 1, ja pensarem en ser número 1.